Penso que ha estat una experiència molt positiva fer això arran d'aquest projecte que encapçala l'Institut Ramon Muntaner. La jornada ha començat avui, però us recordo i aprofito que viurem una segona sessió el dia 10 d'abril, en aquest cas parlant del Barca i fent també una visió panoràmica al Priorat en l'actualitat. També serà una conferència força interessant, en aquest cas de la Montserrat Solà, que ens intentarà mostrar d'alguna manera la situació actual d'aquesta comarca en relació amb el despoblament. I bé, no res, dit això, us convido als ponents i les altres persones assistents que, si voleu compartir impressions o fer alguna pregunta, en aquest cas als ponents, doncs endavant. I moltes gràcies per tot. Va trencar el gel jo, que sembla que costi. No, a veure, penso que la jornada ha estat bé, vull dir que començarem a agafar més rodatge muntant jornades virtuals. I en tot cas, dues coses. Una, que per mi hi ha dues feines. Una és el treball d'inventari, el treball d'identificació del que pot ser objecte d'estudi, que tot sigui de pas, i aprofitant que tenim el Carles aquí, segueixo expressant que no ho tinc massa clar, quin és l'objecte d'estudi. Ara ho comento. Te ho explico. Jo també diré la meva opinió. I aquesta és una feina. I després les reflexions d'actualitat que això ens planteja. Sobre el que és l'objecte d'estudi és que el concepte de poble despoblat, poble abandonat, té molts matisos. I que no sé on hem de tallar. En tot cas, si després ho vols comentar, Carles, encantat. Vull dir que va des del poble enrunat i deshabitat, diguem-ho així, fins a pobles en els quals s'han produït processos de transformació que avui és molt difícil reconèixer el que havia estat la trajectòria històrica del poble. I això en quant a objecte d'estudi. I l'altre, una mica, que realment ens trobem en un moment en què els temes de despoblament o repoblació en el món rural estan absolutament d'actualitat i que penso que és molt interessant connectar-ho. Ja està. Continuo jo, no, Salvador? Perfecte. Mira, t'explico. Això de pobles abandonats, molts cops, tal com ho definim nosaltres, a vegades crea, animadversacions, de dir, ostres, si aquí encara estem vius, per exemple, i mai s'han despoblat. Llavors, clar, nosaltres agafem el model a escala europeu, que estan treballant, per exemple, a Alemanya, a Holanda, per França també ho estan treballant, i llavors ells estan agafant això, pobles abandonats. I llavors diuen, quina tipologia fem? Que això venia de la Universitat Autònoma de Barcelona, no? De dir, doncs, bueno, el que tu dius, pobles totalment abandonats, en ruïnes, pobles que estan abandonats, però les terres i les cases es mantenen i es conreen i estan vivint a un altre lloc, però encara està tot de peu, vull dir, són vius, no? Pobles repoblats, pobles que mai han estat abandonats, però que tenen un cens de 10, 20 habitants, fins a 30, no? Aquests també s'agafem, no? I llavors ens diuen a Europa, això, pobles abandonats, no? Llavors, clar, això ve des de la Universitat de Barcelona, que estan treballant des del 2013 com un jaciment arqueològic. En el grau d'arqueologia l'assignatura d'arqueologia moderna i contemporània. Per això, mirem, segles XIX i XX. I llavors s'intenta treballar com un jaciment, amb els croquis, etc., els alumnes. Però després, clar, tens jaciment, tens costums, pots fer memòria oral, que són, que us diré a este Carrutxa, de tots els costums, les entrevistes de memòria oral, recerca de fotografies, recerca de documents, tot això des de diferents vessants, econòmica, antropològica, històrica també, explicava allà en aquest inventari. A l'Autònoma feien uns treballs, els alumnes, amb uns professors, i ara se tractaria de passar-ho a l'inventari aquest. I per això hi ha aquesta dualitat que tu dius de dir, ostres, què agafem? Si més o menys, nosaltres hem agafat 30 habitants censats actualment, o els darrers 10-20 anys,
que molts cops al món rural són sensats però que no viuen, no? Llavors alguns diuen, home, però sí, tenim 10, però és que sempre hem estat 2 cases o 3, no? Dius, sí, però entreu dins la tipologia europea, no? Del projecte. Per això us ho dèiem. I després, què em preguntaves més, Salvador? Perdona. Tot això ho ficarem en un inventari, sí. No, et comentava que la segona part, evidentment, són les reflexions d'actualitat que això planteja, que són absolutament vàlides, no? I a veure, a la llum del que tu dius, aquesta definició dels 30 habitants, clar, és que, per exemple, el cas del qual jo parlaré a la segona sessió és claríssim, perquè fa molts anys que es va quedar per sota d'aquesta xifra, malgrat que el despoblament només s'arriba a produir en algun hivern de fa uns anys, però bueno, evidentment, és un poble que ha canviat totalment, però per altra banda hauríem d'analitzar què passa amb un Siurana, que en aquests moments és un focus d'atracció turística i de problemes fins i tot, si no de superpoblació, de superconcentració de persones en moments donats i que entrarien també dintre d'aquesta... Sí, perquè Siurana deu de tenir quants habitants té censats? Ara en aquest moment no ho sé, però jo crec que a la trentena no arribaven... Vull dir, ara no sé qui està censat a Siurana, Vull dir, t'estic parlant d'habitants reals. Llavors, Salvador, quan vegis el llistat, que bueno, la Judit ho ha explicat molt bé, però llavors quan vegis el llistat, tant el Judit com a tu dieu, us falta Siurana i ho fiqueu o us sobra. Jo ara no ho sé el llistat. No, sí, em sembla molt bé, no? Però és que em planteig... Judit ho ha explicat tot el llistat, llavors dius, nosaltres tenim el nostre, no? Llavors, el que has fet tu, Judit, és de dir, doncs mira, us heu deixat aquests o hem d'afegir aquests, no? Per saber quantes... A veure, de fitxes estan fent i esperem que en un mes o 2, jo esperaria un mes, perquè anem endarrerits en tot, però esperem que tenir la pàgina web, les xarxes de poblesabandonats.cat. Llavors allí ja es veurà tot. Bueno, com es comença a treballar, exemples de, possiblement a Mussara tingui alguna cosa, o alguns altres del Camp de Tarragona. Bueno, del Camp de Tarragona i tot Catalunya estan, perquè n'hi ha com... A veure, a Catalunya hi ha 9 grups treballant, després hi ha una al País Valencià i una a les Illes, de moment, treballant-hi, no? Llavors, bueno, cada grup ha anat fent el seu, no? Llavors es veuran allí els exemples i, bueno, hi ha més visibles i validats i, bueno... Correcte. Però, bueno, encara, com veieu, anem molt incipients. Hem tingut problemes amb el gestor, també, que encara s'està donant problemes que a veure si després es va a Santa o la setmana que ve els estem arreglant, perquè estem fent proves i ens van sortint errors d'aquestos que diuen això és aleatori, igual fas 5 vegades i et surt l'error i a la 6a no, i dius, ostres, doncs això ho estan mirant els informàtics. No, lluny de la meva intenció ara posar en qüestió, vull dir, com està anant. Vull dir, una mica la idea és que a més ho trobo un tema molt interessant perquè realment el que ens porta és a repensar coses sobre aquesta relació amb l'entorn rural. M'explico. A nivell de Priorat, i ara no posaré noms perquè algú fins i tot es pensaria que ho menyspreu, al contrari, però jo diria que posaria noms damunt de la taula de poblacions que durant els hiverns, durant bastants anys, no han arribat als 30 habitants, malgrat que continuessin censats o censades totes les persones nascudes al poble que vivien a Reus, o a Tarragona, o on sigui, i que a l'estiu se tornessin a omplir. Ho dic sense cap mena de menyspreu, vull dir que al contrari, em sembla important, no? Llavors, també és cert que en els últims anys està produint una certa tendència a l'estabilització de la població derivada de que hi ha tota una economia de serveis, de turisme rural o d'altres activitats, un ressorgir agrícola basat en el cas del Priorat amb el fet de la vinya, que és més que evident, i això està canviant. Tot això ho poso damunt de la taula
per l'interès que té com a objecte d'estudi, no per ara posar etiquetes de qui està més despoblat o està menys despoblat, en absolut. Em sembla magnífic, vull dir, analitzar aquests processos perquè ens poden descobrir que a vegades hi ha realitats que no les acabem d'analitzar perquè el poble el tenim sencer i hi ha moltes cases que estan cuidades perquè efectivament, vull dir, la gent en un moment o altre de l'any hi vivia, però la realitat era que en alguns moments de l'any, vull dir, allí quedava molta menys gent. I això, evidentment, condicionava que no permetés sobreviure pràcticament ni una botiga i això també condicionava una altra cosa, i ja no dic altres serveis bàsics, no? Això també s'està revertint, en alguns llocs sí, en els altres. Per tant, la desaparició de les escoles també és un element indicador molt clar d'aquests processos. Bé, són temes que hauríem de treballar i tanco el tema, no sigui que ens quedem parlant tu i jo, només. No, sí, tens tota la raó. Bueno, no sé si volen comentar alguna cosa més. Hola. Hola. T'escoltem. Hola, em dic Alfons, soc professor de literatura, no soc coneixedor del tema, però m'ha semblat, vaja, us volia felicitar perquè m'ha semblat molt interessant. Les dues xerrades han estat realment brillants, amb molt de contingut i molt bona idea. I ja dic, pregunto des del desconeixement, quan es parla de nuclis de població, hi ha un pla jurídic, diguéssim, o legal, i un altre pla més vinculat a les condicions de vida o amb la sociabilitat. Es pot dir, és a dir, es pot ser un terme i alhora està mancat d'esglésies, escola, alguna botiga, i la Judit n'ha posat algun exemple. Sovint identifiquem el concepte de poble amb el fet de disposar d'algunes d'aquestes condicions de sociabilitat, ja dic, esglésies, escoles, botigues, ajuntament. En aquest sentit, en aquest tipus d'estudi no seria més adient parlar de nuclis de població i no tant de pobles abandonats? No sé, és una pregunta que m'he fet, ja dic, des del desconeixement perquè no conec el tema gaire bé. Sí, te ho explico. Bueno, com us he dit, sí, a veure, són nuclis de població, però bueno, tampoc agafem nuclis de població perquè, per exemple, a la zona del Berguedà, per exemple, agafen les parròquies, l'entitat de parròquies, o les colònies industrials també. Llavors, ja anem als polígons i a les colònies industrials del Llobregat, del Ter, etc. Tot això també que s'han reaprofitat algunes, altres no, tot això també ho agafem. A la zona de Girona, per exemple, els grups aquests de masies, que eren masies isolades o agrupacions de masies, que també han quedat, que tenien com una entitat de, com una denominació, però al cap i a la fi eren masies. Llavors, clar, tenim moltíssimes tipologies. O sigui, no sols el que dèieu de nuclis de poblament, de amos sense església o cases, sinó també, sobretot també agafem, si tenen aquestes masies una entitat, una denominació comuna, i clar, aquí també parlem molt de territori. Depèn del grup, jo què sé, si nosaltres potser a nivell de Catalunya pensem aquest està abandonat, però si, jo què sé, els pobles del Priorat, si tu, Salvador, ens dius, o Siurana mateix, nosaltres podem dir no ho tenim, però si vosaltres dieu sí, volem ficar-ho, això, clar, cada grup territorial té la seva autonomia de funcionament, no? Llavors pot dir, desdir i generar el discurs que de l'anàlisi que s'han fet, un anàlisi com el d'avui, de dir, nosaltres generem aquest discurs, aquest debat i podem buscar quines sinergies s'han fet o treure o ficar grups. Llavors, clar, sí que tens raó que potser serien nuclis, però és que hi ha tantes tipologies de reaprofitaments, no? Llavors, clar, sap tot per això. Buscar un model europeu, ens ha vingut donant des de l'autònoma, i han dit, no, són pobles abandonats, que després amb tot això, tot aquest discurs de la nova ruralitat i clar, la gent del món rural diu, ostres, però si nosaltres no estem abandonats, sempre hem estat 2-3 cases, dius, i sempre dius, sí, i és veritat, els darrers 100-200 anys estan les 3 cases, potser abans tenien 25 habitants, ara són 10, no? Els darrers 50 anys.
però, clar, entra dins aquesta tipologia més europea, no? Llavors, clar, nosaltres ens hem adaptat, no? Perquè també està l'autònom aquí. Llavors estan els departaments de geografia, d'història, no, antropologia no està, però bueno, estan treballant en aquest tema, no? Llavors, clar, que s'agradaria potser unes altres denominacions potser més locals o més, o bueno, potser també com a Carrutxa o com a institut ens agradaria potser dir una altra tipologia, és veritat, però és que ja ho portareix treballant des del 2013 així, dius, ja no ho hem tocat. Sí, però aquí, perdoneu, és que crec també que el tema dels conceptes l'hem de tenir molt clar. Primer, perquè estem parlant, per exemple, en el cas que heu parlat de la Mussara, hi ha tot el tema dels masos. Evidentment, això entrant dins del tema era tota la població i els masos, més o menys, formaven part del nucli de la Mussara. Hi havia, si per camins, que eren tots camins d'abats, però tothom tenia una referència local. Que era el nucli, que era petitet, però era. És que això és el mateix que el que m'ha passat també quan la Judit. Has esmentat, jo conec el cas del Muster, perquè tenim el mas i la família sempre ha tingut molta relació. Has esmentat, Judit, tot un seguit de masos com a nuclis que és que sempre han estat habitats. O sigui, Mas Carreres sempre ha sigut un punt de referència al poble, ara és una família particular, però un punt de referència. Mas de Picarany, que és el Mas de Ferreter, històricament és la família que hi va acabar donant el nom. Mas de Limbau, que també està a l'altre costat anant cap a la selva, que evidentment no han sigut llocs, nuclis que s'han habitat, diríem, independentment o que allí no. Eren grans masos, amb grans extensions de terra, de bosc, sobretot, i que tenien un punt referent. Jo és que no els estudiaria a part de la població. No sé si m'entén, no sé si això pot passar en altres llocs, però evidentment tenen la població com a referent. Vaja, al Muster ningú parlaria del Mas de Ferreter o del Mas Carreres com uns nuclis apartats del Muster, sinó que formen part mateix de la població. Molt bé, crec que la Montserrat, si volia dir alguna cosa. Sí, havia aixecat la mà per si era un mètode útil. Aquí hi ha una qüestió que crec que és interessant tenir en compte, no només per aquest treball, que segurament es fa amb les pautes que es marquin metodològicament d'on convingui, sinó per parlar d'aquesta qüestió, i és que el despoblament no és una qüestió quantitativa, només. O sigui, és evident que hi ha una component demogràfica, és una qüestió qualitativa. És a dir, un nucli segueix, i llavors a partir d'aquí direu, però això és molt difícil de mesurar. Ja, és el que passa amb les qüestions qualitatives, per això la gent que es dedica o hi hem entrat d'alguna manera en l'etnografia, toquem aquestes qüestions. És a dir, mentre hi ha consciència de nucli, hi ha nucli. I aquesta consciència de nucli, aquí m'agrada molt, no? Un dels reflexions que feia l'Alfons abans, no? I parlava de la sociabilitat com un element a tenir en compte, no? I aquesta consciència de nucli, aquesta sociabilitat es pot mantenir, i llavors generalment ha d'aterrar amb alguna cosa, perquè la consciència de nucli, si no hi ha res físic que la lligui, acaba desapareixent. La Mussara, per exemple, i això no l'hem comentat moltes vegades, la gent de la Mussara, els que van baixar de la Mussara, per fer servir la frase tòpica que es diu al Baix Camp, en la primera i la segona generació mantenien la consciència de nucli i es visitaven permanentment entre ells i s'ajudaven permanentment entre ells, segurament també perquè venien d'un lloc en què s'ajudaven sempre perquè tu no podies batre si no tenies l'ajuda del veí perquè a casa no eres prou i 1.500 coses aquestes. No? Però a banda del lloc d'on venien, hi havia la consciència de nucli. Nosaltres que som la tercera generació, o segona, depèn de com ho comptis, no? En el moment, ja no som de la Mussara. No? Ja no hi ha nucli, no formem part d'aquest nucli, són les nostres arrels. Però no hi ha aquest nucli. La primera generació està claríssim que el mantenia. Però com que no hi ha res físic al voltant del qual mantenir aquesta consciència de nucli, es va diluint amb el temps. Aquesta consciència de nucli es pot mantenir encara que només se trobin el dia de festa major, per exemple, o encara que durant 3 mesos no hi vagin i no es trobin, per posar aquests exemples que estàveu comentant abans. Jo ho posaria la qualitat a la quantitat, perquè hi pot haver nucli encara que físicament no hi hagi gent, i a la inversa, perquè hi pot haver gent i pot no haver-hi nucli. I ara aquí m'agradaria contraposar-ho a espais habitats en els quals no hi ha consciència de nucli. Urbanitzacions que són purament nocturnes i residencials.
i evidentment no les considerem despoblades, perquè poblades ja estan i molt, però en canvi no són nuclis. No? Llavors, si introduïm aquests conceptes ens ho mirem des d'una altra manera. Els serveis són notablement imprescindibles i per això es pateix tant en els pobles i en aquests últims 20 o 30 anys hi ha hagut pobles que han lluitat per mantenir l'escola o recuperar-la, per no convertir-se en un despoblat o en un nucli de residència nocturna, només, no? Que la gent només hi anés a dormir. I en oposició amb això m'agradaria introduir un altre tema, a veure si ho considero molt descabellat o no, perquè clar, fins ara ens mirem els despoblats com amb un patró, no? Que és un lloc en el qual hi havia una vida tradicional, rural, no? Com la que hem conegut sempre, i que marxa perquè aquesta vida deixa de ser viable i allò desapareix. Però hi ha llocs en què aquella vida tradicional rural ha desaparegut i ha donat lloc a una altra vida diferent. I aquí me'n vaig als despoblats de costa. És a dir, si algú et diu, perdoneu, en aquesta llista hi falta Vilafortuny. Vilafortuny és un nucli del segle XII. Però si algú avui en dia qualifica Vilafortuny de despoblat ens dirà que estem bojos, perquè Vilafortuny és potser la part més poblada del municipi de Cambrils. Però en canvi aquell lloc va desaparèixer i va reaparèixer. Aquesta transició, aquest canvi d'usos, no? També com ho podem... I en aquell cas és molt evident, perquè Vilafortuny es va quedar com un sol... Però era un nucli. És a dir, fins a començaments del segle XX era un nucli. Aquestes transicions, i ara, perquè la memòria ha quedat oblidada, però quan als anys 50 comencen, no, Rus Mateos, and Company, comencen a especular en tot aquell territori, comencen a fer vendes massives, allí hi havia una gent, unes famílies que continuaven vivint en aquell espai. I aquest model potser també l'hauríem de contemplar. No serà un nucli que trobaràs perdut al mig de la muntanya, com la Mussara, com Gallicant o com tants d'altres, sinó que els trobaràs subsumit. I finalment, i així ja no parlo més i tornaré la paraula als altres, m'agradaria introduir el concepte de la fama i del concepte que les persones tenen respecte a aquell espai abandonat. I aquí m'agafo com a referència un dels despoblats que ha anomenat la Judit, que és els Arcs, no? Que és aquest despoblat que es va vinculat a Vinyols. Fins fa no gaire temps, els Arcs, que torna a estar habitat ara perquè en els últims 10 anys s'ha construït una urbanització, els Arcs és un despoblat que s'abandona, ara no recordo el segle, jo diria que era el segle XVII, arran d'una de les moltes epidèmies que a la vora de la costa, no? A la vora de la mar, les epidèmies anaven que no donava gust i per tant acaben, aiguamolls, mosquits, etc., acaben despoblant el municipi. Fins fa no gaires anys, a Vinyols, a la gent de Vinyols, no els hi parlessis dels Arcs. Perquè era una part del seu terme que consideraven associada a pobresa i a una vida antiga de la qual no volien recordar-se'n. Era com la misèria no volguda, no recordada. I, per tant, hi ha despoblats que no es recorden amb la nostàlgia no idealitzadora, sinó ni amb el carinyo, podríem dir, amb què la Laura i jo, per exemple, parlem de la Mussara. I, també és un altre aspecte qualitatiu que tiro sobre la taula per si val la pena de tenir en consideració. Bueno, és que, clar, tot això es tindrà que debatre, no? Salvador, vull dir, quan ho direm, Salvador, Judit, que esteu al grup aquest, us enviarem el document i llavors, bueno, sobretot també intentem generar debat amb vosaltres, no? De dir, i vosaltres amb Carrutxa o amb altres entitats territorials, no? Aquí cada territori o cada grup és autònom, no? Però sí que intentem això de crear discurs, d'anàlisis i després, bueno, ara començarem, segurament estem començant, volíem fer el 21, esperàvem començar el 20 introduint, com se diu això, treballs dels alumnes de la UAB, però, bueno, 21, volíem fer-ho fins al 23, segurament, tal com anem en aquests moments, segurament anirem al 24-25, vull dir, és una cursa una mica llarga, però bueno, tot això, el que es vagi sortint a partir d'abril-maig a la pàgina web, el que es vagi dient als grups amb vosaltres, doncs, bueno, tot això es reflexiona i es pot tenir en compte perfectament, el que considereu. La Laura Poblet volia afegir alguna cosa? Sí? Sí, no, només una petita reflexió. No?
sobre també el tema aquest que plantejava al fons de què és un poble, què és un nucli poblat, no? Evidentment, la realitat sempre és molt diversa, sempre hi ha moltes tipologies de poblament i, clar, com que els humans ens entestem a l'hora d'estudiar les coses en etiquetar-les i classificar-les, doncs, bé, d'alguna manera n'hem de dir, no? Però sí, és veritat que, clar, la realitat és molt complexa i a vegades pot ser difícil en algun moment, no? Pensar, això realment és un poble, no ho és, què és, no? Llavors, a veure, en el cas de la Mussara, que és el que jo conec més del que hem parlat avui, doncs, com deia la Montserrat, tot i que hi havia més masos que no pas gent al poble, sí que hi havia una gran consciència de ser del poble i crec que potser el fet de tenir una parròquia, el fet de tenir una església és bastant clau en això. Perquè, clar, el fet de tenir una parròquia fa que la gent, antigament, anaven a missa, feien tots els rituals, els batejos, els casaments, els funerals, per Setmana Santa una petita processó, etc. Vull dir, tots aquests rituals crec que donaven força cohesió al grup antigament. També altres factors, però crec que això, el fet de tenir una església li donava bastanta cohesió. Ara, és veritat que també la Judit ha comentat casos de nuclis que no tenien església, que depenien d'una altra parròquia. Però bé, si un nucli... A vegades també és la consciència, de considerar-se alguna cosa especial, algun nucli, digue-li poble, digue-li d'una altra manera, però sí, realment a vegades pot ser difícil, potser classificar. Però bé, forma part de la dificultat d'estudiar coses. Ja està, res més. Sí. Salvador, sí. Sí. No, que primer no sé molt bé. És a dir, l'exemple de Vilafortuny és absolutament demolidor per aclarir de què estem parlant. Vull dir, em sembla que l'haurem de fer servir més d'una vegada per entendre o una mica per reflexionar sobre aquesta imatge del despoblat que a vegades se'ns queda en la memòria, vull dir, la idea del lloc abandonat i de muntanya. Per tant, perfecte. I també una cosa molt interessant que has apuntat tu i amb la que coincideixo totalment és aquesta idea de consciència de nucli. La consciència de nucli, que seria la consciència de formar part d'una comunitat local, que a vegades es transmet i pot canviar. És a dir, a veure, jo parlaré d'una experiència concreta, que és el lugar que jo estaria dintre la tercera generació dels que tenim casa al poble, que hi fem alguna mena de vida, però que no hem treballat mai a la terra ni ens hem dedicat a la ramaderia a dalt a Montsant, per entendre'ns. Per tant, vull dir que ja implica un canvi significatiu respecte a allò que en diem les formes de vida tradicionals del poble. Però bé, aquesta consciència de nucli, aquesta consciència de comunitat que genera tota una sèrie de pràctiques i que estableix una relació entre les persones és el que diferencia, evidentment, un nucli de població, diguem poble, diguem vileta, diguem el que vulguis, d'una urbanització, com ja has esmentat. I em venia al cap un exemple, que ara no puc citar el nom, hauria de mirar, perquè recordo que vaig recollir-lo i documentar-lo amb un retall de diari per algun lloc el dec tenir, d'un poble del Pirineu absolutament abandonat en quant a població, però que cada any celebra la seva festa major. Perquè aquell any es troben tots els descendents del poble, van al cementiri, homenatgen o recorden els seus avantpassats i fan un àpat i una mica de festa, diguem-ho així. Em sembla interessantíssim, perquè el tema de comunitat d'origen també juga la seva força i té molta força perquè, per exemple, quan estudies moltes festes populars de molts indrets que continuen mantenint població, no s'entendrien sense el concepte de comunitat d'origen. És a dir, hi ha molta cultura que existeix perquè és el punt de trobada no només dels que físicament resideixen en aquell moment en una població, sinó de tots aquells que d'alguna manera en formen part perquè en són descendents, perquè són descendents de descendents o perquè fa molts anys que hi van. És a dir, aquesta idea de comunitat em sembla important i tot això són, diguem-ne, branques que ens cal explorar al mateix temps que anem fent aquest inventari o que anem fent la llista
una mica perquè segurament això ens enriquirà moltíssim i potser no s'ajustarà exactament a la definició que un dia es va fer des d'un lloc, però és igual, podem continuar treballant per altres camps, no? Montserrat, has demanat la paraula? Sí, per apuntar això que deia el Salvador ara, i per continuar transitant des de la cosa física i cada vegada menys física, no oblidem la importància que té en aquest moment per al manteniment d'aquestes comunitats d'origen els grups de Facebook. Perquè no sé si hi ha gaires pobles despoblats en les darreres dècades que no tinguin el seu grup de Facebook, que serveix per mantenir aquests vincles. Són comunitat o no són comunitat? Home, despoblats sí, vull dir, realment no hi viu ningú, però doncs manté d'alguna manera viva aquesta comunitat més enllà de la bibliografia. Els llibres publicats els darrers anys han servit també per això, però ara també hi ha aquests nuclis de comunicació. Sobre aquests despoblats postmoderns, podríem dir, de costa, hi ha un exemple més brutal encara que Vilafortuny, que és Barenys, que és un lloc que no us sonarà de res, però que és l'actual Salou. És a dir, això, Ferran, que hi té vincles allà baix i ho coneix prou bé, Salou és una part, Salou, el gran nucli turístic de la Costa Daurada, rep el nom d'una part del seu poblat, que només és el que hi ha al costat del Cap Salou, pròpiament, al costat del port, però el nucli originari era Barenys, que desapareix a causa de fars, de les invasions piràtiques fins al segle XVIII i arriba a ser un despoblat. I avui en dia és on hi ha tots els hotels. Ara, Ferran, s'ho trobaràs millor, però em sembla que el nucli inicial d'hotels més antics és allà. I també, si aneu pel món dient que Barenys és un despoblat, i aneu físicament, ja veureu quin despoblat. Més rural i més romàntic trobareu. Com que és una zona despoblada, que a més, la mare encara explica que allò eren uns aiguamolls, van acabar sent uns aiguamolls que hi anaven a caçar calàpets. O sigui que era un lloc, és que no havia quedat res. Pràcticament Salou s'origina a partir del carrer Barcelona, que és la via que portava directe al port. En un costat va quedar el Natzaret, el que havia de ser una leproseria, i a l'altre costat ja quedava tot el que era Vilafortuny, i abans de Vilafortuny una partida que es diu les Esparellades, o les Parellades, o una cosa així, que em sembla que hi vivien, eren masos i que hi vivia una part de la família, però és que Salou no era res, és que és Barenys, i encara tenim el barranc de Barenys, que avui en dia ja no dona tants problemes, però que quan jo era petit, quan hi havia torrentades així, tots els d'aquell barri que nosaltres hi estiuejàvem, anàvem de merda, podem dir, fins dalt, i podíem anar en barca fins al mig de Salou. O sigui que, Déu-n'hi-do. No sé si algú vol fer alguna aportació més. Alfons, volies dir alguna cosa? Sí, no sé si agradarà a tothom aquest comentari, però volia reprendre això de la fama que deia la Montserrat i també allò que estàveu dient, allò que s'ha comentat abans d'aquest debat, és a dir, la qüestió esotèrica de la Mussara, que és també fama, no? Per desgràcia, no? Jo voldria introduir una cosa aquí, que és, a veure, sí que ens podem enfadar, no? Es pot saber greu quan ens afecta directament, però això és una cosa que ha passat des de la creació mateixa de la literatura fantàstica i gòtica. És a dir, la literatura gòtica anglesa, la primera, situa els escenaris on no als castells escocesos ni en palaus alemanys, no, a l'estat espanyol i a Itàlia. Per què? Perquè són llocs per ells exòtics, que no hi van, no? Que són com espais màgics, no? On pot passar de tot. Pot haver fantasmes, pot haver coses terribles. De fet, la Inquisició és el gran tema, no? En aquest sentit també, perquè es dona molt de peu a
a massacres i a assassinats en massa i tortures i tot això. Aleshores, és lògic que hi hagi gent, escriptors, diguéssim, per dir-ho així, pixapins, no? Que no sé d'on és aquest que deies tu, no conec aquest llibre, però hi ha autors urbanites que vulguin buscar aquests llocs més o menys desconeguts, ignorats, que potser han llegit alguna cosa en algun lloc, potser els hi sona, o simplement els interessa això, un lloc poc conegut que tingui un cert atractiu. I vaja, només volia dir això, és un comentari. Sobre això, que surt al final de la xerrada que fèiem la Laura i jo, al fons, és totalment d'acord amb el que comentes, en el sentit que la literatura fantàstica busca aquell a qui considera aliè, i no només aliè, sinó digne de ser manipulat. És a dir, a Anglaterra no van fer això amb França, per exemple, que és un espai que haguéssim pogut considerar intel·lectualment a la seva alçada, tot i la tradicional d'amistat anglesa i francesa. Van a buscar uns, amb un esperit, podríem dir, colonial, o de superioritat, i en aquest espai gosen inventar. Per tant, és la manipulació d'aquella memòria que tu consideres que no són ningú i que no tenen dret a opinar sobre la seva pròpia i, per tant, tu pots manipular-la. I és d'això que ens queixem sovint. És a dir, el llibre que feia referència, precisament, el que deia abans és que era molt respectuós, precisament. Feia invenció, però respectava allò que tractava. Ho tractava com una comunitat digna de ser estudiada i a partir d'aquí fa ficció, però sense faltar el respecte al que hi ha. I, en canvi, el que comentàvem a la xerrada de la Laura i jo, i que de vegades és objecte de comentaris, és aquestes invencions que tracten, que s'acosten a la comunitat sense cap mena de respecte sobre la vida que hi ha hagut allí. I per mi aquesta és la línia divisòria, és el respecte. Tu consideres que allò que hi havia allí era una comunitat que tu no la consideres digna perquè pots dir el que vulguis sobre ells, o una comunitat que tenia una vida i que tu t'hi acostes tractant-los d'iguals a iguals. En qualsevol cas, la diferència entre ara, el moment que estem ara, i el moment que neix la literatura gòtica, que tu esmentaves i que coneixeu molt més que jo, perquè sou filòlegs, tant la Laura com tu, és que avui en dia hi ha moviments arreu del món de recuperació de memòria, que aquests són uns moviments que en aquell moment no existien. I, per tant, les comunitats, i només en parlem a nivell de comunitats ètniques o comunitats de país, hem reivindicat, o fins i tot gènere, i realment hi ha en aquest país, per exemple, un moviment de recuperació, de reivindicació de la memòria de les dones que van ser condemnades com a bruixes. Per tant, comunitat entesa com a comunitat de gènere, hi ha el dret de les pròpies comunitats a reivindicar que no pots parlar de mi de qualsevol manera i que no pots falsejar la meva història i falsejar la meva realitat. I en aquell moment les persones no existia aquesta consciència, no sé si algú es va sentir violentat o no quan es van crear aquestes llegendes, aquest fantàstic, però avui en dia sí que ho podem fer. I podem reivindicar, podes seguir fent el que vulguis, però jo no admeto que parlis de mi i sobretot que parlis de la comunitat a la qual encara ens considerem pertanyents d'alguna manera i dels meus avantpassats en aquests termes. Per tant, és un tema de memòria i de respecte, no de fantasia. Ara ho explico des d'un punt de vista molt viscut, com podeu veure, però intentant posar una mica d'anàlisi al perquè, dels perquès. Perdona, Montserrat, crec que el Salvador volia fer una aportació. Sí, no, perquè també, jo he posat un exemple, a mi em sembla fantàstic, mai millor dit, que es puguin convertir determinades poblacions, com qualsevol altre lloc, en escenaris de literatura. Faltaria més. I he posat un exemple. He recordat una obra del Pep Blai, però és que ara n'he recordat dues, perquè l'altra és Gotolàndia, que és tota una història d'éssers fantàstics que comença al poble i en la qual els veïns ens hi podem sentir reconeguts perquè hi sortim explícitament, vull dir que no passa res. Per tant, a mi em sembla perfecte i ho he dit abans i ho repeteixo, que a partir d'aquestes construccions literàries, doncs en un moment donat hem fet una mica de joc i tot, no? Podem fer un dia, una activitat que es basi en aquesta visió més literària, no? El que en tot cas sí que penso, i amb això coincideixo crec amb la Montse, que és problemàtic és quan es substitueix la memòria per la fantasia. És a dir, aquest seria una mica el perill, no? Una cosa és que juguem en qualsevol espai, que fins i tot en un moment donat la llegenda, vull dir, aporti un element afegit a una població, doncs és evident.
Blanc i les seves muralles. Sense la llegenda de Sant Jordi, doncs potser no serien tan conegudes arreu del país, no? Per tant, cap problema. I indrets que n'han fet de la llegenda reclam o element d'identitat, en trobarem a tot arreu. I per tant, no es tracta d'això. El que es tracta, i potser és el que ha passat una mica amb la Mussara, és que en un moment donat la fantasia ha tapat, ha esborrat o ha bandejat, vull dir, una realitat, no? Una cosa... I penso que aquest, en tot cas, és un tema també a reflexionar, com tots aquests que estem traient, que em sembla que tenim feina per dies. I Perucho, no? És a dir, Perucho va fer una gran tasca també de posar sobre la taula una sèrie de llocs que no havien estat mai presents en l'imaginari cultural català, no? De fet, de la literatura, de l'alta literatura catalana. Sí, sí. Sí, un altre exemple excel·lent. Molt bé, doncs, si us sembla, no sé si algú vol fer una última aportació sobre la jornada o aquests debats que hem anat tenint. En tot cas, bé, doncs, si us sembla, ho deixaríem aquí i recordar-vos això, que bé, avui ha sigut molt interessant, així que també promet el pròxim 10 d'abril, així que us convido que torneu a connectar-vos a YouTube per veure les segones i darreres conferències. El Salvador ens parlarà del Barca, com us he dit, i la Montserrat Solà ens parlarà d'aquesta situació actual de la comarca del Priorat, i després ens tornarem a trobar com avui en aquesta reunió de Zoom per tal de compartir una mica totes aquestes experiències. Molt bé. Moltes gràcies a tots. Adéu. Moltes gràcies. Adéu.